La diada de la Covid-19 ha donat una imatge atípica de l'11 de setembre amb les ofrenes florals al monòlit de les 4 barres davant l'Alzina de Cordelles, amb assistència restringida per evitar aglomeracions de gent i una concentració de l'ANC igualment amb els manifestants asseguts en cadires per garantir distància de seguretat. L'acte institucional s'obria amb l'ofrena de l'Ajuntament amb l'absència ja habitual als últims anys de Ciutadans i Partit Popular. L'alcalde de la ciutat, Carlos Cordón, feia l'única intervenció de l'acte per fer un record a les víctimes de la Covid-19 i les seves famílies. En nom de tot el consistori, voldria tenir un record per totes les víctimes i per totes les seves famílies. I una esperança i un desig que ens seguim cuidant perquè tothom pugui seguir lluitant pels seus ideals. Els partits polítics de la ciutat van ser els següents en fer l'ofrena floral: Partit dels Socialistes, Esquerra Republicana, Guanyem CUP, En Comú Podem i Junts per Cerdanyola van dipositar els rams de flors al monòlit de les 4 barres amb banderes estelades entre les formacions independentistes. Després va ser el torn de les entitats de la ciutat: la Comissió de Festes de Sant Martí, l'ANC, l'Agrupació Sardanista, el Taller de Cinema, el Cerdanyola Club de Futbol, el Banc del Temps, la Penya Blaugrana Jove i, finalment, els castellers de Cerdanyola van realitzar la seva ofrena davant la mirada de l'Alzina de Cordelles, mentre la banda de l'agrupació musical, sota la batuta de Gerard Pastor per última diada, interpretava Els Segadors. Ja per la tarda, la secció local de l'ANC, Cerdanyola per la Independència, convocava una concentració reivindicativa atípica i també marcada per la Covid-19, ja que l'habitual era participar a la manifestació unitària de Barcelona. El coordinador local, Àngel Gastón, feia la lectura d'un manifest cridant a la unitat de les forces independentistes i a que els partits segueixin l'estela de la societat civil mobilitzada. L'ANC subratlla que l'única via per la independència és la unilateral. Des de l'Assemblea no us prometem dreceres ni jugades mestres, ni les exigim als altres ni a ningú, però sí que us oferim compromís i cooperació, i perquè l'oferim ens sentim autoritzats a exigir-los també. Sabem que davant d'aquest estat l'única via realista cap a la independència és la unilateral. Per això continuem aquí alçats, perquè no hi ha més camí que la lluita per la nostra llibertat nacional i la justícia social. L'acte va comptar amb un total de 7 parlaments. Montserrat Puigdemont, germana de Carles Puigdemont, en nom de les famílies dels presos i exiliats, va fer una crida a la mobilització permanent. El sardanyolenc Edu Garzón, CDR detingut ara fa un any a l'anomenada Operació Judes, va explicar la seva vivència i el convenciment que Catalunya serà una república. Eulàlia Sobirà presentava les eines de país, el moviment impulsat per l'ANC perquè l'independentisme tingui presència destacada a les principals entitats econòmiques i socials de Catalunya, des de les cambres de comerç als col·legis professionals. 3 representants d'aquest moviment van intervenir també. Joaquim Arnau va presentar la patronal Anem per Feina, mentre que les centrals sindicals van tenir la representació de Concept Miró, de la Intersindical Alternativa, i CATAC, i Natàlia Domingo, de la Intersindical, que va posar l'accent en la denúncia de la corrupció de la monarquia espanyola. L'himne partisà Bella Ciao, interpretat per Frederic i Gerard Sasser, va tancar l'acte abans de la cantada dels presents dels Segadors.